Bueno, primer de tot, explicar-vos com anirà la jornada. Tenim aquest matí de tres taules rodones, la primera parlant del rol de l'administració en la ciència ciutadana i la conservació marina. Tindrem una segona taula moderada per l'Agnès, la meva companya que està aquí davant, que parlarem del cas d'èxit del projecte Microplastic Watchers Plastic Zero. I després farem una aturadeta de 10 minuts. Teniu aquí una mica de pica-pica, podreu fer els cafès, com deia. I després la tercera taula parlant de tota la comunitat que tenim aquí a les PTUs, sobretot a Eivissa, d'observadores del mar. Després ens anirem a dinar, tornem a les 4 amb ponències molt interessants, una ponència d'invertebrats marins, una altra d'opistobranquis i una altra de la mirada durant 30 anys d'un observador de la mar. Així que us animo a que estigueu tot el matí i tota la tarda i que animeu la gent que no ha pogut venir al matí a que vingui per la tarda. Així que bueno, comencem primer de tot explicant què és la ciència ciutadana, una definició més oficial, no?, que la podem llegir. La ciència ciutadana es refereix a la participació del públic en general en activitats d'investigació científica on la ciutadania contribueix activament a la ciència, ja sigui amb el seu esforç intel·lectual, amb el seu coneixement, els seus recursos, etc. No? Al final, el que volem dir en la ciència ciutadana és que qualsevol persona pot ajudar i pot aportar a la ciència d'una manera molt didàctica, d'una manera que també en genera divulgació. No? I per tant, fent ciència ciutadana, aconseguim un diàleg entre científics i la societat en el seu conjunt. També generem dades d'accés públic, perquè són dades que ja provenen del propi públic i queden en obert. Fem una creació de coneixement conjunta, ens impliquem en processos científics, s'aconsegueix una divulgació científica també, perquè totes les persones doncs, anem aprenent amb aquesta experiència, de manera que aconseguim democratitzar la ciència i que no només quedi en què ho facin uns equips d'experts, que també, òbviament, són molt importants en aquest procés, però tothom podem participar. Així que aconseguem un win-win situation, que es diu, no?, que els equips científics aconsegueixen moltes més dades que podem aportar tots i totes, i per altra banda, nosaltres en el nostre conjunt doncs, podem participar en això, coneixem molt totes les temàtiques que estem participant i bueno, doncs, totes aquestes inquietuds de voler participar per millorar la societat doncs, també la tenim. No? Així que bueno, una manera de fer ciència ciutadana és amb observadores del mar, per això estem també avui aquí, que és una plataforma web on tothom pot participar. I bueno, doncs les nostres prioritats, una miqueta així per sobre, doncs són contribuir a la conservació del medi marí, transferir aquest coneixement per una millor gestió, aconseguir que tot el litoral doncs, participi d'aquesta ciència ciutadana, crear aliances com per exemple amb el GenGop aquí, que treballem molt conjuntament i amb els quals doncs, hem fet també aquesta jornada, impulsar el desenvolupament tecnològic i també consolidar tota la comunitat que sou tots vosaltres amb moltes organitzacions com les que tenim avui aquí en aquesta jornada. Estem amb aliança amb Fundació Marilles, amb un projecte del Life in the Mares a nivell estatal i europeu i tenim molts projectes. Tenim actualment 16 projectes, ara estava pensant perquè és que l'últim ha entrat fa 2 dies i aleshores doncs, bueno, podeu participar de moltíssims. Aquí veieu alguns d'ells, hem portat pòsters perquè us fixeu en les espècies diverses del projecte de taurons, de crustacis, de nacres, de meduses, de posidònia. I per tant doncs, podeu participar de moltes temàtiques. Alguns dels nostres resultats són aquests, en realitat ja tenim els números més alts, això és de fa uns mesos, però són més de 3.000 observadors i observadores, més de 14.000 observacions, més de 90 científics i científiques darrere validant les dades, per tant doncs, som una comunitat molt forta gràcies a tots vosaltres també.
ens podeu seguir en totes les xarxes. El que vull aprofitar per posar un vídeo d'aquests 10 anys i el vull compartir amb vosaltres. Coses importants de la ciència ciutadana és que serveixi per alguna cosa, no? Perquè a vegades doncs, fem coses, però a vegades no tenim la sensació de que cauen en res, no? O se queden en un cajón, però nosaltres volem que serveixi per la comunitat científica, però al final que serveixi per una gestió millor, no? I aconseguim una conservació millor del nostre mar i del nostre litoral, i per això creiem important tenir una taula per parlar del rol de l'administració en tot això, no? I per això tenim aquí en Raül Luna de l'Ajuntament de Sant Josep, en Jordi Saldewski, perdona, Jordi, de l'Ajuntament d'Eivissa, a la Mònica Madrid de l'Ajuntament de Santa Eulàlia, en Diego Ponce de l'Ajuntament de Sant Antoni, en Andrés Roig de l'Ajuntament de Sant Joan i en Jaume Estarelles del Consell d'Eivissa. Moltíssimes gràcies a tots per estar aquí. I comencem aquesta taula rodona comentant doncs, una mica quina és la implicació a cada un dels municipis i del Consell en conjunt
en quant a temes de ciència ciutadana i de conservació marina en general, no? Quins projectes esteu duent a terme? Una miqueta. Que comenci qui vulgui, a veure qui vol trencar el gel. Micro en mano. Es sent bé? Sí. Bé, bon dia a tots. Primer de tot, quizás mejor hablo en castellano y así mejor para todos. Bien, perfecto. Primero de todo, daros las gracias por esta invitación y felicitaros en el trabajo que venís haciendo. Y yo diría que nosotros el primer acto que hemos hecho escuchando a la gente y los vecinos, hace ya un tiempo que lo hicimos, fue la declaración de la playa de la Cala de San Vicente, playa sin humos. Y esto ha venido a raíz de una petición de la Asociación de Vecinos de allí, porque era una petición que se había extendido bastante, y pienso que el tema de tener una playa sin humos no es solamente el hecho de si hay humo o no hay humo, va mucho más allá, y es el tema del gran problema que son las colillas en la arena. Esto es un grandísimo problema. Después podemos hablar de si tenemos los ceniceros y demás, los cucuruchitos y demás, pero sigue siendo un producto que es muy difícil de quitar, porque si hay una lata hay que quitarla también, pero es más fácil quitar una lata que una colilla. Por lo tanto, esto fue una petición ciudadana y la tuvimos en cuenta. Después, nosotros tenemos que decir que estamos ahora mismo en el proyecto de licitación de las concesiones, y sí que hemos tenido en cuenta a la hora de puntuar a los diferentes licitadores, por ejemplo, el incluir dos jornadas de microplástico, la formación del personal y, muy importante también, el material que se vaya a utilizar en las distintas concesiones. Concesiones de hamacas, entiendo. De hamacas, ¿no? Por ejemplo, sí, mayormente. Uh-huh. Entonces es muy importante el tipo de material a utilizar. A ver si conseguimos no erradicar, pero por lo menos bajar en la medida de lo posible los microplásticos. Así también se tuvo en cuenta a la hora de valorarlos, los proyectos de cada licitador, el hecho de contribuir a la concienciación y dar a conocer la costa nuestra de la parte norte de allí. También, como no, fomentar el tema de la recogida selectiva, porque ellos normalmente también les valoramos la limpieza no solamente de la playa propiamente, sino de los alrededores también, que en esto se involucran mucho. De alguna manera no deja de ser su casa también, pero es muy importante porque además suponen un ahorro para el ayuntamiento en esa colaboración, porque si no lo debería hacer el ayuntamiento, y en este caso pues lo hacen los propios concesionarios. Y también, sobre todo, ya venimos haciendo, si bien por ley hoy por hoy ya nos obliga, pero nosotros lo venimos haciendo de hace mucho tiempo, como entiendo que harán el resto de los ayuntamientos, pero yo voy a hablar del nuestro en concreto, es la recogida de la Poseidonia antes de empezar la temporada y hacer un acopio de la misma, ¿vale? De tal forma que al terminar la temporada se devuelve otra vez encima de la arena, a fin de mantener en la medida de lo posible que el agua... creo que hay alguien que quiere entrar. A fin de manera de que conseguir que los efectos de las mareas y los temporales, pues intentar conseguir que la arena se quede en la medida de lo posible, se quede en el mismo sitio donde estaba. Y estas son algunas de las actuaciones que veníamos haciendo nosotros. Gracias. Molt bé, moltíssimes gràcies. Podem anar passant al micro i... Bueno, ya que estoy aquí a su izquierda, también muchas gracias por la invitación, muchas gracias. Claro, desde el Consejo de Divisa a nivel ya, desde el punto de vista puramente marí, pues no tienen competencias, no tienen competencias en el tema de residuos. Siempre en temas marinos lo que han intentado hacer en el pasado, y continuaremos, es montar los diferentes proyectos desde donando una mica la vessant turística, ya que desde qué punto de vista pues nos agafem de competències i podem abordar diferents temes que en paral·lel pues, poden contribuir a la conservació marina, no? Com el Palau de Fondejos o l'esborrany de Palau de Fondejos que vàrem fer en el seu moment, o també pues,
una jornada que vam fer de gestió sostenible de platges perquè els ajuntaments tinguessin eines amb un expert. Però des de la vessant de residus, que és on tenim veritablement competències, clar, tot el que passa en carrer d'alguna manera al final acaben en el mar, no? I ja sabem, ara, després vindrà les ponències del tema de la gran problemàtica del FEMS, de la basura, del microplàstic en el mar. Clar, nosaltres el que estem focalitzant molt és en tema de campanyes d'educació ambiental. Pensem que perquè pugui canviar l'administració, perquè pugui canviar el sector una mica més a dalt, el sector polític, la base d'aquest ecosistema, la base d'ecosistema és la ciutadania. Mira el que s'està fent mitjançant ciència ciutadana, s'estan canviant grans coses. Entonces, si la base ecosistèmica, la ciutadania, presenta una demanda, l'administració canviarà. L'esglaó superior d'aquest ecosistema començarà a produir canvis i el sector una mica més a dalt també. No? Entonces, pensem que el concepte de reciclar, el concepte de separar està bastant assentat, però el concepte de reduir sí que s'entén, però pensem que s'ha d'aprofundir encara molt més, perquè la base és, en el tema de residus, la reducció. Perquè si reduïm al màxim, pues, evidentment no necessitarem de campanyes de reciclatge ni necessitarem que, bueno, l'abocador mateix pues, està rebent una quantitat d'impropis que està rejant el 40%. És molt complicat. Entonces, clar, parlem d'evitar que generi el residu, no? Evidentment. Reduir, si evitem que generi el residu... Per tant, ja no cal ni reciclar ni res perquè ja no està. Evidentment, sempre hem que insistir en les campanyes de separar bé, de reciclar bé, etc. Però si ja anem una passa més endavant i entenem que la ciutadania és molt important la reducció, pues, és bàsic. A part que aquí nosaltres estem intentant crear una sinergia molt potent amb el medi marí i medi terrestre. Per què? Perquè tenim una vida útil de l'abocador que se n'està esgotant. O sigui, el cronòmetre l'hem posat ja en modo alarma, perquè tenim un temps superlimitat. Entonces, tot el que sigui reduir, tot el que sigui evitar que tot el que és el component que no sigui ni envasos ni matèria orgànica vagi a l'abocador, contribuirà a la reducció del que és la vida útil de l'abocador. I a la vegada fomentem d'una manera molt visual, molt contextualitzada en el que és l'illa, la importància, l'enorme importància de que el futur del tema del tractament de residus i el futur de tota la problemàtica de residus en el mar passa per la reducció. Perfecte, moltes gràcies. Passem en Andreu de l'Ajuntament de Sant Antoni. Quines cosetes feu vosaltres? Bueno, en primer lloc, excusar la regidora, en Neus Mateu, que tenia que estar aquí, però tenia una altra convocatòria i estic jo. També no passa res. Puc valer. Exacte. Lo important és visualitzar el que es fa en el municipi. Exacte. Bé, nosaltres participam en el projecte Plàstic Zero, però em sembla que després hi ha una taula dedicada temàtica, en aquest. Així que hi pas per dalt i no m'hi afico massa. També ja fa molts d'anys impulsam a la cova de Llagostes un feedback i una col·laboració amb la recuperació d'espècies marines. A dia d'avui estem ja a punt de firmar amb Escofip una col·laboració, perquè aquí en Jaume ha tocat una tecla important i és el tema de les competències. Moltes vegades es pregunta a l'administració per què no feis més. Bueno, perquè no tenim competències. La definició de municipi, molta gent quan li expliquem que el mar no entra dins de la definició de municipi, s'estranya, no? El municipi de Sant Antoni, bé, doncs el municipi de Sant Antoni, si algú oposita i té un examen, li diuen el mar forma part del municipi? No forma part del municipi. Per tant, les competències moltes vegades fa que ens sigui complicat col·laborar més. No obstant, una de les, de les actuacions que van tenir en Ciència Ciutadana fa ja temps a l'Universitat de Múrcia, en aquest cas, va ser en Posidònia, va ser en llavors de Posidònia. Gràcies als voluntaris, gràcies a la recol·lecció que es feia d'aquestes llavors per després a ficar a aquaris per treure les plàntules d'aquesta Posidònia i després plantar-la al medi, juntament amb científics i voluntaris, bé, doncs es va descobrir que les llavors resulta que
històricament s'enterraven com una llavor. Tu quan vas a plantar al camp, tu agafes les llavors i les enterres bé. Pues Posidònia, resulta que les arrels de Posidònia i la pròpia llavor és verda, és a dir, és fotosintètica. Quan les enterraven, pues les plàntules no tenien supervivència. I bé, i es va agafar i amb aquesta col·laboració es va descobrir aquesta, bueno, aquesta dada. Bé, aquí tenim un exemple de molts d'altres que es pot aconseguir amb un feedback de ciutadania i investigació. Bé, a part d'aquesta, a nivell de col·laboració, intentar agafar i tenir més col·laboració per poder dur endavant projectes, el que s'ha fet històricament també és agafar i dins dels grans plecs o dels grans concursos que tenim a nivell d'ajuntament és dotar d'una part perquè es puguin agafar i invertir en projectes mediambientals, i d'aquí la possibilitat moltes vegades que tenim de col·laborar en projectes com aquest. Moltíssimes gràcies. Passem a la Mònica. Bien, buenos días a todas y a todos. Enhorabuena por la iniciativa. La verdad que es interesante poder hacer una jornada en este ámbito. Y bueno, disculpad el retraso. Bien, nosotros, como ya se ha comentado aquí, nosotros a nivel municipal pues no tenemos muchas competencias, pero sí que es una demanda ciudadana y es una preocupación que se tiene. Así que nosotros optamos desde el ayuntamiento en colaborar con diferentes asociaciones para dar visibilidad precisamente a proyectos que ellos sí que pueden desarrollar y que nosotros podemos ayudarles a impulsar, principalmente dándoles visibilidad y dando publicidad y dotándoles de espacios para dar charlas, y también pues a nivel económico, porque creemos en estas iniciativas. El año pasado colaboramos con Tourshops en el proyecto de Snos des Dauphins y dieron tanto una charla técnica en el Teatro España como después también pues tenemos pendiente una jornada de puertas abiertas de su barco en el que tienen todo el laboratorio para la investigación, y esto tenemos pensado desarrollarlo con los institutos, con los chicos y chicas de bachillerato, y poder dar visibilidad a estos proyectos que creemos que son importantes de cara a la conservación de los delfines. Por otro lado, pues también pasar un poco de puntillas por los diferentes talleres que hacemos en los centros educativos de plástico cero. Al final, si reducimos, que es en lo que mayor competencia tenemos en gestión de residuos, si reducimos la generación de plásticos, al final estamos minimizando también el impacto que puede generar en el medio marino. También nosotros tenemos el plan de gestión sostenible de las playas para hacer una correcta gestión de la Posidonia y conservar en la medida de lo posible ese medio que es principal y básico, ya no solo a nivel turístico y económico, sino también para la biodiversidad y para la conservación del medio. Y después, esto como fue una grata sorpresa, nosotros el sábado celebramos la Feria del Medio Ambiente y a través del GenGop hicimos un taller de kayak, que lo hicimos porque nos pareció muy buena idea, pero las conclusiones que se han sacado y el impacto que ha generado de ir a recoger residuos por la costa a zonas a las que no hay tan fácil acceso, pues ha sido impactante para los que fueron a hacer esta excursión, que se pensaban que a lo mejor recogerían dos botellitas o dos latas, y lamentablemente se recogieron muchísimos residuos. Pero para concienciar es importante que veamos la realidad. Si no lo conocemos, si no lo vemos, no somos capaces de actuar en moltes ocasions. Donar gràcies als observadors, que aquí sé que hi ha observadors de veritat, no? que aporteu tota la informació per la que necessitem i que per sort no necessiteu de les administracions per funcionar. La part bona de la ciència ciutadana també és que podeu fer la feina lliure, evidentment,
amb el suport i la col·laboració pública, pues millor, perquè els projectes, no, d'investigació poden anar més i tal, però bueno, és animar a seguir i a seguir creant projectes, evidentment. I jo des de l'Ajuntament d'Eivissa, no, nosaltres tenim la part més petita del litoral, no, potser de la illa, les tres platges més urbanes, i una miqueta també pels joves, perquè heu sentit el tema de les competències i tal, que és un rotllo, sí, però és important en el sentit que això implica si un ajuntament pot gastar sous o no en determinades coses, no? Llavors, potser com a ajuntament ens agradaria poder destinar més sous a temes marins, però ens trobem limitats, no? És així, o sigui, al final els sistemes d'intervenció dels ajuntaments, doncs, han de regular que es destinen els sous públics. Per tant, fem equilibris per poder destinar sous a investigació, però bueno, estem limitats, sense més, però que és important. Nosaltres la feina que estem fent, que ens agrada més i és més destacable, és a Talamanca, la badia de Talamanca, que hi ha una gran pressió d'embarcacions petites, mitjanes i grans eslores que fondegen, no, sobre la badia. Fa 3 anys que estem fent amb el GenGob un estudi de fons marí amb el seu equip tècnic i també voluntaris que els ajuden, que també aprofito per agrair que dediquen el seu temps en això, per veure amb 5 estacions de mostreig, no? Són 5 marques en el fons marí que ens ajuden a veure cap on evoluciona la pradera de Posidònia. Això és un estudi que es necessita més anys, no? Sant Josep, suposo que també ho comentarà, Raül, que també esteu fent, necessitem més anys, no? Duim 3 anys i l'evolució de la pradera, doncs, és dolenta, no? És així, hi ha molts impactes de les ancles dels vaixells i la Posidònia va cap endarrere. Altres zones de les 5, algunes van bé, però bueno, que es necessiten anys d'investigació, que és a lo que l'Ajuntament està donant suport. I aquestes dades, el que dèiem, no? Tant de ciència ciutadana com això, que es pot ampliar també amb ciència ciutadana aquest estudi, doncs són el que ens ajuden a tenir dades i poder decidir i actuar, perquè tothom sap que és un impacte, no? Però si el tenim documentat i estudiat, doncs és molt millor. Un altre tema és la qualitat de les aigües, no? Com bé sabem, no? Les depuradores de les nostres illes funcionen bé o malament, en determinats moments molt malament. Per tant, els ajuntaments, el que fem, jo puc dir el que fem des de l'Ajuntament d'Eivissa, que és invertir en separativa de la xarxa de pluvials i fecals. Quan l'aigua que arribi a la depuradora sigui de més qualitat, millor, no? Que només arribi l'aigua que ha d'arribar en les condicions que toca. És lent, és una feina lenta d'inversió, d'obres, aixecar la ciutat, que la gent no li agrada, i etc. Però és important que tots sapiguem que la qualitat de l'aigua que arriba al mar, no, sigui depurada i de qualitat. Per això també demanem en el govern balear que, no, que millori sempre la gestió de les depuradores i també la nova depuradora de Sacoma, que duim 10 anys esperant, doncs que vagi com més ràpid millor, perquè ho necessitem, és una realitat. No, és així. I després a Talamanca ja acabo, fa 5 anys o més que estem esperant la regulació dels fondejos de les embarcacions, no? Amb fondejos de baix impacte, i això és una competència de l'Estat i nosaltres vam fer el projecte, hem gastat uns diners públics en això sense poder-ho fer, però ho hem fet, i això el que implicaria seria poder controlar la bahia, que no hi hagin fondejos il·legals, poder gestionar els moviments dels vaixells, les sentines, els fems que es generin, una barca que pugui portar la gent i no hi hagi 1000 barquetes circulant, amb l'impacte ambiental que això suposa, i bueno, un poc expressar la frustració d'estar 5 anys esperant saber si ens ho dona o no, i per ara no, no? Vull dir que són coses, dius, podem fer més? Sí, podem fer més, però quan fem et trobes amb problemes, no? I no vull ser pessimista, però la realitat és així. Per tant, seguirem treballant i seguim aportant. Bé, bon dia a tothom. Jo, al igual que en Diego, excuso la Mònica, la meva regidora, que no podia venir avui. Jo ara, quan estava fent unes línies per fer alguna petita aportació avui, moltes de les coses ja s'han dit, i estava pensant des de quan els ajuntaments
o des, jo sóc conscient d'haver participat en Ciència Ciutadana. Crec que participàvem abans de conèixer el concepte de Ciència Ciutadana. Això és molt probable, exacte, sí, sí. Perquè durant molts anys hem estat col·laborant amb tallers que s'organitzen amb les escoles, que recullen informació, que després l'analitzen i treuen conclusions i resultats i fins i tot a vegades les comparteixen amb altres centres o d'altres bandes, i en el fons aquesta feina de recollir informació i generar coneixement és la Ciència Ciutadana, no? El que també és cert que en els anys recents potser el concepte de Ciència Ciutadana ha entrat molt fort amb dos o tres temes que hi ha hagut que ens han afectat molt a l'illa d'Eivissa. Un d'ells ha sigut el tema dels microplàstics, d'acord? Vull dir, bueno, el que anomenem microplàstics, que sembla, va haver-hi un any que semblava que només l'únic problema mundial que hi havia eren els microplàstics i no passava res més, però és un problema greu que hem de tenir en compte. Un altre, pels que estimem molt la mar, va ser la crisi de les nacres. El tema de les nacres, tots els que bussegem vam ser molt conscients de la gran mortandat que hi havia amb les nacres i tots vam participar més o menys en projectes de Ciència Ciutadana, sobretot amb el vostre d'Observadors de la Mar. M'anava a dir, perquè que... just va néixer amb aquesta mortalitat i va tenir un gran èxit. Exacte. En negatiu, no? Perquè molta gent va veure... Sí. Moltes mortes, no? Però va participar molta gent. Sí. I després, a nivell de mobilització i plataformes, no tant de Ciència Ciutadana, però sí vinculat a la ciència, doncs els grans moviments d'Aliança Mar Blava i Aliança per la Gestió Sostenible de l'Aigua, que bueno, hi ha representants aquí i que poden comentar-ho. Aleshores, molts de nosaltres a nivell personal som observadors, jo sóc observador de la mar, potser no sóc el membre que més participa, de reconèixer, però tot ho sóc. Suma, tot suma. I a part d'això, doncs, bueno, amb gent que està aquí en aquesta sala tenim projectes de col·laboració amb projectes científics, de seguiment de gorgònies, de monitorització de posidònia, etc. Fins i tot de neteja de fons marins, extracció de xarxes i coses així. Però com a nivell institucional, sense entrar en el tema de les competències... Sí, la gran que... paraula, eh? La gent sap què és la competència? jo no parlaré d'això, simplement dir que com a ajuntament sí que tenim diverses eines que podem ajudar a Ciència Ciutadana o a qui fa la ciència que aprofita la motivació dels voluntaris i que és essencial, no?, per poder fer aquesta ciència. En primer lloc, des de fa molt de temps, nosaltres tenim una instal·lació que és Sacasilla, que és volia ser una casa de colònies, que malauradament no va poder ser, i és una instal·lació que tenim i que cedim en règim d'alberg per científics o voluntaris acompanyats per científics que volen venir a fer tasques de ciència en el municipi. I té un molt bon ús, actualment ara està ocupada per refugiats d'Ucraïna, però té un molt bon ús i molta demanda, i de fet doncs, la gent quan ve a fer campanyes l'utilitza i altres científics el venen a utilitzar. Després participem, financem, donem suport a tallers educatius que recullen amb les escoles o el que comentava na Mònica, les campanyes de tour shops dels nostres dofins, monitorització de la posidònia, estudis de fons marins, tema de georreferenciació de morts il·legals que després dediquem recursos a retirar, i potser un dels grans èxits que hem tingut va ser que l'any 2018 vàrem renovar les concessions de les autoritzacions de les instal·lacions temporals de platges, i un dels aspectes que vam incloure com a millora va ser que qui volgués podia oferir el 3% del que paguen per les concessions, és a dir, per qui no ho sap, les gandules, parasols, els velomars que hi ha a les platges paguen un cànon als ajuntaments per poder ocupar aquest espai. I en el cas de Sant Josep de Sa Talaia aquest cànon és molt alt, es paguen molts diners. De fet, és una part molt important dels ingressos de l'Ajuntament, vull dir, estaríem parlant de quasi bé un 10% dels ingressos de l'Ajuntament venen d'aquests cànons. I el que vàrem decidir va ser que, com a millora, qui volgués, per tenir més puntuació de cara a obtenir aquestes autoritzacions o aquests serveis de temporada, el que podia és aportar un 3% per projectes mediambientals o projectes de tipus social, vinculats al municipi o a l'illa. Això a nivell contractual té una complicació legal perquè han d'estar vinculats a l'objecte del contracte, però això és un rotllo pels tècnics de medi ambient com per qui no treballa en aquests temes. I al final el que vàrem aconseguir és que una part important de diners, i diria així a grans xifres, diria que uns 100.000 euros a l'any per un període de 4 anys serien uns 400.000 euros, tot i que
amb la pandèmia i tot això, doncs aquests ingressos han reduït molt, per destinar a projectes de tipus ambiental o social. Algun dels projectes, bueno, alguna part del finançament ha anat, doncs, per exemple, al GEN, o a l'Aliança Mar Blava, o a l'Aliança per l'Aigua, o al projecte de Turshops, o altres tipus de projectes de protecció del litoral i coses així. I res, no m'enrotllo més, si algú té més interès després el puc explicar més, però és un dels grans èxits que hem tingut i ha funcionat bé i volem intentar seguir amb aquesta línia. Havíem pensat alguna pregunteta més, però la veritat és que se'ns està anant el temps, però no voldria tancar aquesta taula sense comentar, per una banda, que tot i que no hi ha competències del litoral en els municipis i la majoria de vosaltres sou municipals, després està el Consell que tampoc té competències del mar, i això què vol dir, per qui no, que és normal que no s'entengui, que és que puguis fer coses amb aquella temàtica, gastar diners amb aquella temàtica, no? Per això tenim l'Estat fent unes coses, els ajuntaments fent altres, etcètera, etcètera, no? Però em sembla interessant que tot i aquesta premissa sí que feu coses, no? O sigui que tot i això es pot fer, no? I jo crec que aquesta és una de les accions importants que es pot fer, pues, de manera indirecta, etc. Una de les coses que sí que us volia preguntar en general i us demano segons de resposta és, més enllà del propi ajuntament al que representeu, el rol de l'administració, o sigui, què pot fer l'administració, sigui ajuntament, sigui consell, sigui govern, sigui estat, per involucrar-se més. Ja heu dit algunes coses que m'agradaria destacar, que són els plecs de condicions, o sigui, el que més fa l'administració és, bueno, temes administratius de burocràcia, forçar que les empreses que al final utilitzaran espais públics a que una part dels diners sigui per altres accions, crec que és algo que hauria de passar a tots els municipis. No sé si està passant a tots els municipis i si ho atreviu a dir sí o no, però que és algo que crec que sí que és important. No sé si a part d'aquesta destacaríeu alguna altra acció que es pugui fer, que sapigueu que es pugui fer encara que no l'estigueu fent vosaltres, de manera molt ràpida perquè quedi com volem que quedin aquestes accions possibles, no? Més enllà del que fem, què podem arribar a fer? Bé, jo molt ràpid. Jo per jo secció que és superurgent i crec que depèn del govern balear, és el tema dels fondejos. És superimportant que no es toqui més a Poseidoni. I per això té que ser amb una alternativa que té que ser el tema de que hi hagi uns fondejos. Per tant, fondejos, control dels espais, entenc que també inspecció i seguiment, perquè claro, però, això... Però el primer de tot, una red de boies allí on la gent es pugui connectar, perquè vull dir, li has de donar una alternativa. Però això no ho pot fer un ajuntament. Ja deixem de banda de si té competències o no, ja és que ja no vull parlar de les competències, però si es fa només a una part de l'illa, ja no parlarem de l'ajuntament, sinó que només es faci dir no, perquè a tal platja hi ha més Poseidònia i allí ho posarem primer. No crec que siga una solució, perquè a què feim? Traslladar el problema a una altra banda. Per tant, tanquem aquí, ha quedat clar. Vale. Fondejos, ràpid, quatre cosetes i tanquem. Interconnexió Big Data. Vosaltres ho heu fet, fa falta que totes aquestes ferramentes, tota aquesta interconnexió global que cada volta tenim, ens arribi a les administracions. Ja no dic quina administració, les administracions en majúscula. Tota aquesta quantitat d'informació que es recull, que pugui ser, es pugui transportar a l'administració en un format que es pugui fer servir. M'encanta aquesta opció, podem anar passant, perquè justament amb Observadors del Mar el que intentem és traspassar aquesta informació als parcs perquè sàpiguen quines espècies s'està veient. També pugem a plataformes globals de natura perquè es pugui utilitzar en general. Així que fantàstica aportació, sí? Jo molt ràpid, seguint amb el que deia en Diego, el retorn de la informació cap als voluntaris i observadors o els que porten. Qui té aquesta motivació i dona aquest temps per fer ciència ciutadana ha de rebre algun tipus de feedback, ha de rebre algun tipus de recompensa, no econòmica, vull dir, d'informació, de per què serveix la informació. I després, i el decret de Poseidònia, superràpid, preveu la creació o la continuació de la coneguda xarxa de monitorització de la Poseidònia i és una boníssima oportunitat perquè ens impliquem tots i que hi hagi un moviment voluntari ben organitzat per fer-lo. Sí, sense sortir-me del tema d'administració per no llevar-me responsabilitats, per mi bàsic la coordinació entre administracions.
Aquí estem parlant del tema competencial. Entonces, Mallorca està a Mallorca, bueno, Govern Balear no fa perquè li cau molt lluny. I els que estem aquí no tenim competències. Com trencar això, coordinació? I a nivell administratiu hi ha una eina que no s'està utilitzant, que és superútil per fer aquesta coordinació, que és la cogestió. Establir mecanismes de cogestió entre autonomia, entre entitat supermunicipal i entre entitat local. Això és bàsic. Entonces, s'acabarà rompent, trencant aquest, diguéssim, aquest callejón sin salida, que és el tema competencial. Per tant, cooperació, cogestió seria... Coordinació, cooperació amb el terme cogestió, que la pròpia Perfecte. Administració té aquesta eina per poder, que una administració que no sigui competent pugui actuar en algo en concret. Bueno, poco que añadir, solo añadir regulación. Cada una de nuestras administraciones, pues dentro del ámbito en el que tiene competencias, la famosa palabra, regular todo aquello que beneficia o que no perjudique al medio marino. A nivel municipal puede ser el control de los vertidos en el mar, a nivel del gobierno pueden ser los fondeos, pero al final regular y dotar de medios creo que es lo más importante, además de coordinarnos entre todos y hacer esa cogestión para conseguir aunar todas las fuerzas dentro de las competencias que tenemos cada uno de los distintos niveles de las administraciones. Jordi, algo que añadir? Bueno, no, ya, yo creo que auditor sí que, bueno, que hi ha moltes coses que sempre podem fer, evidentment, no, el que hem dit, petites coses, com controlar, que parlem de la qualitat de les aigües, pots instal·lar un sistema per tu saber controlar la gestió de les depuradores, controlar-la nosaltres, vull dir que petites coses hi han. Sí que me surt un poc d'això, animar la gent, que els joves que estava aquí, proposar coses, perquè l'administració al final respon a el que els ciutadans volen i el que els ciutadans demanen. Vull dir que és important, que a vegades sembla que nosaltres ho fem tot, però també la gestió del dia a dia i ens limita a inventar coses i a proposar coses. Per tant, que la gent vingui a demanar coses a l'Ajuntament. Aquesta coordinació més enllà d'entre administracions, també amb la societat. Doncs bueno, jo crec que han quedat clares totes les coses que ja feu, que segur que es fan moltes més a nivell municipal, però volíem donar aquesta pinzellada de les coses que es pot fer amb ciència ciutadana, amb conservació marina, també aquest ull a futur de coses que es poden millorar. Animo en aquest ull a futur que tothom participem en aquesta millora, la ciutadania aportant coses i també a nivell administratiu de tots els partits en vista de les pròximes eleccions, que aquestes idees es plasmin en programes electorals, no? Que després es puguin donar a terme quan estigui qui estigui a l'administració. Moltíssimes gràcies a tots i tota. I passem a la següent taula rodona, que és la de Microplastic Watchers, un cas d'èxit aquí. Moltes gràcies. En los últimos años en el proyecto Microplastic Watchers. Como muchos de ustedes sabrán, el proyecto Microplastic Watchers forma parte de la plataforma de Ciudadanos en Obras del Mar, en la cual existe actualmente 15 proyectos diferentes, como pueden ver aquí en esta diapositiva. Están abiertos a la participación por cualquier persona. Entre ellos se encuentran Microplastic Watchers, que se centra principalmente en el mundo del mundo. ¿Pero qué es la ciencia ciudadana? Pues es aquella que implica la participación activa de la sociedad en actividades propias de la investigación científica en cualquiera de sus etapas. Es decir, desde la concepción o pregunta científica hasta la obtención de datos o generación de resultados y discusiones. El proyecto Microplastic Watchers intentó dar un paso más allá y establecer tres claves fundamentales, como pueden observarse aquí, que son el aprendizaje, la investigación, la concienciación y la sensibilización social, pero siempre adaptándolo a las necesidades de la etapa educativa y los centros educativos, que es donde principalmente se desarrolla este proyecto. El proyecto nace como tal a principios de 2017. Ya es cierto que iba creciendo tanto en las áreas de estudio analizadas como en el número de participantes que se han ido adheriendo durante estos años. Aunque es cierto que durante los dos últimos años, debido a la pandemia, se ha reducido la participación por razones obvias, igual que en otras actividades. Aún así, durante el año lectivo 2020-2021
se puede observar aquí en este diapositivo los números de la participación durante este periodo de distintos centros educativos que han ido llevando a cabo los análisis en distintas playas. Los objetivos en la investigación se centran principalmente en evaluar la concentración y tendencia de acumulación de los micro y mesoplásticos, es decir, desde los 2,5 centímetros de altitud de las partículas hacia tamaños inferiores, y estudiar su evolución espacial y temporal analizando las diferencias de concentración, composición, tipo o tamaño de las partículas que allí se encuentren. A continuación, nos mostraré muy brevemente algunos resultados preliminares que estamos obteniendo y en los cuales seguimos trabajando. Aquí pueden observar las diferentes áreas de estudio del proyecto y la concentración mediana del total del plástico por metro cuadrado desde el inicio del proyecto. Como pueden observar, existen grandes diferencias de unas zonas a otro, incluso a pequeña escala, como es en el caso de Ibiza y Formentera, donde encontramos zonas de concentración superiores a las 70 partículas por metro cuadrado y otras con partículas entre 1 y 10 plásticos por metro cuadrado, en un área muy limitada, ¿no?, en comparación con el resto de área de estudio. Por otro lado, la composición de los plásticos de las playas, tanto en tamaño como en composición, se puede ver aquí en esta diapositiva. A la izquierda se puede ver el porcentaje de composición por tamaños, es decir, microplásticos y mesoplásticos. Y como pueden observar, en las zonas de Formentera y en el suroeste de Ibiza, es donde se encuentran las mayores concentraciones de microplásticos por encima de la composición de mesoplásticos. Esto no ocurre así en las zonas norte y sureste de Ibiza. Es similar a otras zonas, como puede ser la Barcelona o la Bahía de Pollensa en Mallorca. Al lado derecho tenemos igualmente la composición por tipos de plástico. Como se puede observar, también es ampliamente variable, aunque sí que es cierto que la mayoría de los fragmentos que se encuentran en todas las zonas son fragmentos rígidos, excepto Formentera, que existe una composición más elevada de plásticos esponjosos o expandidos. Ahora mismo también estamos reclasificando todos estos tipos de plástico a más de las 155 categorías que ha publicado recientemente la Unión Europea, y por lo tanto conlleva una reclasificación de todas estas categorías que lleva mucho tiempo. Por último, aquí tenemos algunos ejemplos de la contracción a lo largo del tiempo en cuanto a ejemplos de vida que ha seleccionado, y vemos que es ampliamente variable dependiendo de la zona. De partículas. En el caso de San Antonio podemos ver que existe una gran variación respecto a los primeros meses, y es que en los últimos meses analizados, que es en enero de 2021, la concentración alcanza hasta las 160 partículas por metro cuadrado. Es una tendencia claramente alcista. En los otros cuatro ejemplos la tendencia es mucho más estable, aunque existe cierta variabilidad dependiendo de la época del año. También es cierto que esta puede ser provocada por algunos momentos falta de análisis en algunos meses, y por lo tanto estamos reevaluando y reclasificando este análisis tendencial de las concentraciones. Como han podido ver, estos son algunos ejemplos y resultados preliminares en los que estamos trabajando. En los próximos meses terminaremos de analizar los datos que todavía aún quedan en clasificar todas las partículas, y por lo tanto producir el primer artículo sobre esta zona, ¿no?, sobre Ibiza y Formentera. Sin nada más que comentarles, muchas gracias, y cualquier pregunta me la pueden hacer llegar a través de mail o a través de la organización de este evento. Muchísimas gracias. Bé, doncs entrant ja en temàtica, a veure, sí que volia comentar-vos que, com s'ha vist anteriorment en el vídeo, Observadors del Mar ha fet ara 10 anys, començaren el 2012, i justament un any després, en 2013, va ser quan es va crear el projecte de Plàstic Zero. En el primer moment tenia el nom de Plàstic Zero, i després s'ha rebatejat com a Microplastic Watchers. I nosaltres, des del GenGo, va ser l'any 2017 que des de l'IMEDEA ens van proposar de portar aquest projecte als centres educatius. Evidentment, vam dir que sí de cap,
i la primera vegada, el primer any que ho vam fer, va ser totalment diferent, va ser experimental, i el que fèiem era que nosaltres mateixa anàvem a les platges, vam agafar 10 platges, algunes més verges i unes altres més urbanes, seguint les indicacions que ens donaven des de l'IMEDEA i des d'Observadors del Mar, vam agafar aquestes 10 platges i mensualment anàvem a agafar mostres i nosaltres mateixa les portàvem als centres educatius. Què és el que passava? Doncs que aquella activitat només quedava reduïda a una hora. I el que vam veure evidentment és que el professorat ens demanava més, ens demanava poder anar a les platges, a que ells mateixa veiessin no només el que hi havia dins de les parcel·les que mostrejaven, sinó quin era l'estat de la platja, i evidentment vam agafar aquesta proposta. També ens va ajudar molt el fet que comentava abans en Raül Luna, que l'any 2018 va entrar aquell plec de condicions per a les concessionaris de les platges, i llavors ens van arribar uns sous que van poder destinar al projecte Plàstic Zero. Teníem 10 centres educatius i els 10 centres educatius tenien l'autobús pagat si ho necessitaven per poder anar a la seva platja. Apadrinava a partir d'aquell segon any, el que estem fent és que cada centre educatiu apadrina una platja durant tot el curs. I els mesos d'estiu ho fem amb escoles d'estiu per poder donar continuïtat i que no hi hagi cap baixa de cap mes, no? Que puguin haver dades durant tots els mesos. Llavors el que hem fet a partir d'aquell moment ha estat això, buscar centres educatius que vulguin implicar-se, i tenim aquí l'exemple de Trinitàries. Amb Trinitàries vam començar fa 4 anys i hem repetit tots els anys. Tenim la sort de poder comptar amb la Sílvia, que és una persona que creu en el projecte i que fa les coses beníssim, i per tant ens agrada poder repetir any rere any amb ells. Sí que dir-vos que ha anat la cosa a més i que, per exemple, hem arribat a crear el concurs Plàstic Zero, amb el qual també han participat tots aquests alumnes, i el que fem és que al final de curs, tot i que ens agradaria recompensar tota la feina que han fet els alumnes que han anat participant, que puc dir-vos que en aquests 5-6 anys hem arribat a tenir entre 6.000 i 7.000 alumnes que han participat en el projecte, per tant són 6.000-7.000 alumnes conscienciats i ja sabedors de quina problemàtica és la que tenim a la platja, perquè moltes vegades passa que arriben a la platja i no s'hi fixen amb el que hi ha als seus peus. Simplement van a passar el dia i no veuen els plàstics que hi ha baix. Ara després ho parlarem amb ells. Llavors això, amb tots aquests alumnes hem anat fent un concurs, i al final de curs el que fem és valorar a veure quin és el grup que més coneixements té sobre la problemàtica de la contaminació marina per plàstics. I el grup que més coneixements té, doncs els enviem a Formentera a fer unes jornades de caiac i de vela amb el suport del Consell de Formentera i de la Fundació Baleària. I puc dir-vos que les Trinitàries, que avui tenim aquí el grup de segon de l'ESO de Trinitàries, van quedar segons. A més, segur que si els hi pregunteu a cadascun, ho saben tot. La Sílvia és la responsable de que això també sigui així. Puc dir-vos que en total portem analitzades 20 platges d'Eivissa i de Formentera, vull dir, 4 de Formentera i 16 d'Eivissa, i que cada centre ho ha fet d'una manera diferent. Hem tingut centres educatius que cada mes va un grup diferent, i en el cas de na Sílvia, ara us ho explicarà, el seu mateix grup de segon de l'ESO ha estat anant tots els mesos a la platja de Calagració a veure en quin estat es trobava, agafant les mostres, analitzant-les, i després nosaltres som els que enviem les dades a en Lluís, perquè els científics també puguin tenir coneixement d'aquestes dades. I també us puc dir que per això tenim aquestes dones aquí. Des del principi, pràcticament, des de 2 anys després d'haver començat amb el projecte de Microplastic Watchers, va sorgir la possibilitat de poder fer un projecte intergeneracional. I llavors, gràcies a Nana Serapio, que és la coordinadora dels grups d'acció local del programa Gent Gran de la Caixa, hem pogut fer que els diferents grups d'acció local hagin pogut participar amb els alumnes, i que mà a mà joves i grans hagin pogut estar analitzant aquesta situació. A més, ara us ho explicaran elles, penso que és molt enriquidor per a uns i per a altres, i que l'altre dia, per exemple, estàvem a la platja amb aquest grup i estaven ja demanant-se de fer-se fotos amb les majors perquè ja formaven part del mateix equip, no? Llavors, us presento, tenim aquí a na Sílvia, que és la professora de Trinitàries amb la que repetim any rere any. Tenim també Abderrahman i en Lucas, si no m'equivoco. I després tenim a Ana Maria, que són els 3 alumnes de segon de l'ESO de Trinitàries.
I després tenim també aquí Ana Carmen Vicente, que forma part del grup d'acció local de Santa Eulària i també ha estat analitzant mostres conjuntament amb els centres d'allà. I tenim també Ana Maria Serra, que és de Sant Rafel i està venint també a analitzar mostres amb les trinitàries a Calagració. I després tenim en Anna, que és la coordinadora dels grups d'acció local. Si us sembla, vaig a llançar també una pregunta a l'aire, podeu anar passant-vos el micro i després ja comentarem alguna coseta més puntual. A veure, volia saber com heu viscut el projecte Plàstic Zero. Quina ha estat la vostra experiència i si hi ha alguna cosa que destacaríeu, si voleu agafar... Ha estat molt, molt interessant i molt divertit per a nosaltres perquè podíem salir del centre i anar a aprendre i ens hem conscienciat molt amb els plàstics i amb les playes i el món en general. I no teníem aquesta idea de que havia tants de plàstics a la mar com hem pogut conèixer a raó d'aquest projecte. Uh-huh. Abderramán, Lucas? Jo crec que és un projecte bastant important perquè conscienciar els alumnes de què està passant al món i també ajuda a conscienciar de no tenir que tirar més plàstics com neia. I Lucas, quan havies anat amb la teua família a la platja, havies parat a posar atenció en els plàstics que hi havia? No, la verdad es que no. Siempre pensé que cuando tirabas un residuo nunca se fragmentaba, pero la verdad es que sí. Y, bueno, la Silvia, si vols agafar el micro. A veure, volia preguntar-te com valoraves el projecte, què penses que aporta Microplastic Watchers als teus alumnes? Vale. Hola, buenas tardes. Bueno, primero de todo, cuando me llega el proyecto de Plástico Cero y lo implantamos en el colegio, pues bueno, como tantos otros proyectos llega, empezamos a trabajarlo y me doy cuenta o me resulta un proyecto muy interesante para tratar diferentes cosas. Para mí Plástico Cero es multidisciplinar, por decirlo así. ¿Por qué? Porque trabajamos el tema de los residuos, ellos son conscientes de lo que hay, o sea, no es que yo coja el libro que siempre, porque el plástico aquí, el no sé qué, y contamina mucho, no, ellos están viendo lo que realmente hay. Otra cosa que también me resulta muy interesante, Plástico Cero, en este caso, este año hemos trabajado con gente de otra generación, ¿no? Ellos no han tenido la oportunidad, pero la idea, o cuando empezamos a trabajar Plástico Cero, es que eran los niños de la ESO, que también cogían a los nenes pequeños de primero de primaria, se los llevaban a la playa y les hacían hacer protocolo científico a unos niños de 6 años. Y ellos hacían responsables de eso. Las primeras veces, no os voy a mentir, era un poco caos. Porque, claro, yo tengo que ir con un niño pequeño, yo estoy en secundaria, no quiero, tal. Y veis que a lo largo de todo el proceso, las últimas veces ya, que se me ha desatado el cordón, ya los niños más grandes atándole el cordón, limpiándole los moquitos, cuidado, no te acerques ahí que te vas a caer, no te mojes. Entonces, para mí Plástico Cero, aparte de enseñarles el valor pues de todo del reciclar, le enseñaba también el valor de agermanar, de responsabilidad hacia los niños. Entonces, una responsabilidad general. Para mí Plástico Cero ha sido eso. Gracias a este proyecto han surgido otros proyectos en el colegio, también muy interesantes, que ellos llegarán, cuando lleguen a cuarto, continuarán haciéndolos, que yo no sé si queréis que hable sí, un poquito. Sí, por favor. Vale. Sí, ha sigut un projecte, que ara us explicarà Sílvia, sobre bacteris, que va sorgir d'ells mateix. Ja han estat mirant de quina manera desenvolupar-lo a l'abadia de Portmany. Que nos están ayudando también Salvens a Bahía, nos ayudan económicamente. La idea fue que, bueno, que sí, muy bien, todo plástico fuera, pero ¿qué pasa dentro del agua? Entonces, esta idea de ¿qué pasa dentro del agua? ¿Qué encontramos? Y decidimos, hablando con los de cuarto, pues hacer un proyecto de análisis de agua, del agua de la bahía. La idea era analizar los coliformes fecales, ¿vale? En el colegio, evidentemente, no tenemos ese tipo de material y dijimos, bueno, pues
analizaremos las colonias y ver luego cuáles podrían ser coliformes fecales en función de una tinción, ¿no? Y se encargan pues de recoger aguas de muestras, hacer una siembra, hacer unas diluciones, con lo cual también nos ayuda la parte de química, ¿no?, de hacer una dilución, y luego la parte de biología, pues unas tinciones de bacterias y en los que salen reflejadas, pues si son gran positivos o gran negativos por el color. Y para ellos ha sido bastante interesante el proyecto que expondrán en breve en otro congreso. Y va a haber más, porque están surgiendo más preguntas, ¿vale? Pero no quiero adelantar nada. Sí, pero penso com a educadora ambiental que és la manera d'arribar a ells. Jo des de fa 7 o 8 anys que sóc educadora ambiental, que veig en Plàstic Zero una cosa que no havia vist en cap altra activitat, i és que realment els cal a ells, no? Mira, és com les activitats aquestes, a veure, modèstia a part, però igual que la Setmana de la Mar o l'Avi Sapiens, vull dir que el projecte Plàstic Zero pogués arribar a calar també en els alumnes, igual que calen aquests altres projectes, no? Per a mi és molt important també que el protocol científic és bastant simple. Eso ayuda muchísimo, porque no olvidemos que ellos son niños que quieren jugar y todavía no están formados, ¿no? Que el día de mañana pues será una buena base para realizar otras cosas. Entonces, un protocolo simple para unos niños que todavía no tienen conciencia de lo que está pasando es muy interesante. A mí me ayuda bastante porque es muchísimo más fácil de explicar y muchísimo más fácil de aplicar. Y para ellos es una cosa que pueden resolver fácilmente, no les frustra porque no acaban de entender las cosas. Molt bé, gràcies, Sílvia. Carmen Vicente, com us deia, ella ha estat també treballant el projecte Colze a Colze, no només amb els centres educatius, sinó també hem anat de vegades a la platja nosaltres, no?, a agafar les mostres. Com has viscut tu el projecte? Molt interessant. La veritat és que és molt guapo. Jo no sabia el que eren els microplàsticos, perdona, perquè ja m'he adelantat, no sabia el que eren, no tenia ni idea, però a partir d'ara sí que ho sé, ja fa molt de temps, i crec que ho han fet molt bé. I les criatures són geniales perquè primer ho prenen com un joc, però llavors sé que queda dins el seu pensament i és una cosa que duran fins al final de la seva vida, de reciclar, de cuidar, i és mig ambient i tot. Primer és un joc, llavors no és un joc, llavors ho prenen molt en sèrio. I Carme, tu quan havies anat a la platja t'havies fixat en els microplàstics? Perquè dius, jo no sabia que eren això dels microplàstics, però sí que t'havies fixat a la platja o no, d'aquelles boletes, els pèlets, no? No, la veritat és que no, francament no. Altres coses més grosses sí, com colilles, per exemple, que antes se n'ha parlat, però de microplàsticos no, no sabia el que eren. I com jo, supos que hi ha moltíssima de gent. Sí, sí. És una pena, però és així. Sí, però crec que també s'està donant a conèixer, no?, malauradament, perquè cada vegada en tenim més a la platja. Afortunadament, sí. Maria, com vas viure quan vam anar a la platja la primera vegada? Pues me va agradar molt el sistema, ho vaig veure una cosa molt interessant, sobretot per dur-hi nenes i també per dur-nos i ser gent major, perquè és el mateix que diu una Carmen, jo tampoc d'això no en sabia res, jo veia colilles, veia botelles tirades i això, però no em dava compte de lo important que era es reciclar aquestes coses i conscienciar la gent jove i la gent vella també, eh? Jo crec que és una cosa que tots hem d'estar molt conscienciats amb això, perquè és molt important que ho duguem a terme entre tots. Ja diuen que entre tots es fa la força, i jo crec que és el que podem aconseguir, quizà no ara, però dins els anys arreglar-ho una mica. Ara sí que puc dir-vos que amb un dels grups que vam treballar, amb un dels grups d'acció local, va haver una dona de pràcticament 80 anys, no sé si ho recordes, Anna, que un dia ens va dir, és que he descobert la meva vocació, he descobert als meus 80 anys que jo vull ser científica. No, no sé si heu compartit aquesta sensació, Maria Carme. Sí, això jo crec que sí, que és el que ens ajuda també a pensar en aquestes coses i descobrir aquestes coses. Sí, efectivament, ens ajuda, ens obre els ulls, ens obre la mente i altres horitzons, i hem de mirar per la naturalesa, respectar-la, tractar-la bé, i la gent jove especialment que siguin conscients, ja que nosaltres durant molts anys supos que no ho hem fet perquè no teníem tantes instruccions com tenen ells ara, que ho tenen molt clar, i jo sé que ho faran molt bé, perquè són meravellosos.
Anna, com has viscut el projecte de tots aquests anys que portem en marxa? Clar, jo una mica, jo crec que com la Sílvia, no? A diferent escala, va començar doncs, com un projecte d'acció local dins del programa de la Caixa per fomentar un envelliment saludable. Allí va començar tot, no? I me van donar l'opció de fer classes, no? Tot a nivell d'interior, que eren les classes de memòria i tot el que fem per activar, i me van deixar com, bueno, i tens 6 hores, així, d'acció local. Dic, ui, això què és? I van dir, bueno, fer projectes. Dic, bueno, aquí. I just vaig conèixer Agnès, i va ser en el moment, vull dir, va ser jo crec un fletxazo, i van dir, que els majors poden fer projectes on ells són els voluntaris? Dic, per favor, això ja. I jo sempre, a part intergeneracional, he cregut molt. Crec que és algo que tindria que anar sempre junt, no? Per ser química, per el que es poden transmetre uns en els altres, els majors el que els aporta, per el que aporten els majors també, no? Jo crec que aquesta part. I allí vàrem aparèixer en plàstics. Jo li vaig demanar a Agnès si els centres educatius podien participar-hi, per què no una formació de majors, no? O formació d'adults, que moltes vegades ens quedem fora de moltes associacions que poden ofertar molts centres escolars, però nosaltres, com que són adults, no. I a més, amb això de la Caixa, que era privat, dins amb ajuntaments, però és una cosa que encara més complicat, no? No estàs amb algú reglat. I allí teníem la dificultat. I ho varen proposar i mos ho varen acceptar. I van començar primer només els majors, a Sant Antoni, on ella venia també des de Sant Rafel, i va juntar gent de Sant Mateu, des de diferents pobles de Sant Antoni, i varen apadrinar ells tots sols a platja de Cala Creació. I varen fer l'estudi que feien, igual que els trinitaris, cada mes ho feien els majors de tots els pobles d'aquí. Però allí ja falta alguna cosa més, no? Falta alguna cosa més. I ja hi varen sumar la part intergeneracional, i ho varen fer a nivell insular, a Sant Hilària, amb el Xarc, amb projectes, llavors jo amb diferents ajuntaments, jo estic amb el Consell, estic amb l'Ajuntament, sempre amb projectes de potenciar un envelliment saludable, i per jo sempre entra la part intergeneracional com pugui ser, i va ser preciós, i està sent preciós. Hem estat 2 anys aturats, perquè clar, aquesta part s'ha notat molt de la pandèmia, no hem pogut fer res intergeneracional en cap sentit, i Plàstic Zero jo crec que ens ha obert a tots molt, ens ha donat molt. A part, he pogut treballar ja no només aquesta part d'interrelació, que és fonamental, els majors tenen molt que aportar, molt que oferir, ens hem d'aprofitar d'aquestes dones, que són or pur, en saben molt, ens poden parlar molt de les coses que els han servit tots els anys, a elles, com vivien elles. No? Per què no tornem a coses que podem recuperar quan servien, i més en aquest sentit, no? Vull dir, ells ho utilitzaven tot, reutilitzaven tot, ho feien tot d'una manera que realment hi hauria coses que per què no vull en aquest sentit, no? I llavors, a part, a nivell cognitiu, a nivell, no? Jo com a psicòloga també, que al final tota la formació aquesta té un sentit psicològic, un sentit també d'autoestima amb els majors, i la part psicològica sobretot és el treball dels microplàstics d'anàlisi, estimular àrees cerebrals, que si no és impossible, treballar motricitat fina, treballar molts aspectes de manera transversal, que és la part positiva de tots aquests projectes. A través d'un projecte treballes moltes altres coses, no? I aquesta és una miqueta així de... I d'allí m'ho han sortit més. Han sortit projectes amb l'Ajuntament de Sant Hilària, que els majors participen en una història de que són marineres, i allí tenim a la capitana Carmen, i que anem a les escoles... a fer un d'això amb muñecos, amb d'això de marionetes que han creat majors. Vull dir, tenc una red de huelas, com dic jo, i huelos de tot Eivissa implicats en els projectes que diguem. I aquesta part és molt preciosa. I és gent gop, si no fos per altres, aquesta part seria molt complicada de fer. Per tant, jo crec que mos ha donat molt, i ara, com m'han dit que podem tornar a fer coses intergeneracionals, crec que mos darà molt més. A més, crec que puc dir-vos que és l'únic lloc on el projecte Plàstic Zero es treballa de manera intergeneracional. Si no m'equivoc. Jo ara ja no el veig sense intergeneracional. Jo tampoc, perquè és fantàstic. Vull dir, crec que per a uns i per a altres. I una altra pregunteta, una altra ronda de respostes. Voldria saber si haver participat en el projecte Plàstic Zero us ha canviat algun aspecte de la vostra vida, ni que sigui a l'hora d'anar a comprar. Pues yo creo que... aunque pensemos nosotros mismos que no, nos ha dejado como la conciencia de cuando vamos a tirar un plástico, que ya sabemos dónde va y cómo va a acabar y el mal que le hace al planeta. Entonces yo creo que ya, eso ya lo tenemos como más dentro y más interiorizado,
Y yo creo que eso sí que nos conciencia y nos hace pensar dos veces lo que vamos, antes de lo que vamos a comprar y antes de lo que vamos a tirar. Muy bien. Cuando vas, por ejemplo, en vez de una playa a una cala, ver demasiados tipos de fragmentos de plásticos tirados y pensar qué sería eso en una playa 6 veces más grande que eso. Y deja una conciencia fuerte, sobre todo cuando lo ves dentro y fuera del mar. ¿De Ramón? También te das cuenta cuando vas a la playa que ya te fijas más en los plásticos que hay, en los microplásticos. Ya te sientes mal si ves algún plástico en el suelo tirado y ya vas a recogerlo y tirarlo. Y como has dicho tú, Anés, que una señora de 80 años ha dicho que esa es su vocación, también hay niños que pueden ser que esa sea su vocación y en un futuro pueda ayudarnos bastante. Exacto. Yo pienso que aquí ya se ha expuesto todo lo que tendría, o sea, lo importante del proyecto al final son las conclusiones que sacan ellos, ¿no? Que son las más importantes y no tengo nada más que decir, añadir. Sí, jo sí que puc dir-vos a manera personal que, a veure, nosaltres quan anem a fer un mostreig, que agafem bàsicament sempre dels mateixos punts i en resum, el que agafem són 6 metres quadrats de sorra d'un sol dit. Us puc dir que el febrer del 2019 vam anar a Cavall d'en Borràs, a Formentera, a fer el mostreig i vam agafar més de 19.000 microplàstics en aquests 6 metres quadrats. Quan et poses a analitzar això i vas separant sorra i plàstics i et dones compte que tens una muntanya més gran de plàstics que de sorra, és quan dius, a veure, què està passant, què estic fent? Perquè la platja, si no fem res, la platja serà de colorins. I jo personalment sí que va ser, a veure, jo com a persona, Agnès, què puc fer per canviar això? I vaig començar a comprar a granel, vaig anar fent un seguit de coses i és quan t'adones que no és tot tan fàcil, que per poder intentar viure sense plàstics, no està, la ciutat no està feta per intentar viure sense plàstics. Anem sempre amb el temps junts, anem a comprar al supermercat i si vols anar a comprar sense plàstics, has d'anar aquí, a aquest altre poble. I vas fent un recorregut que al final valores quina és la petjada de carboni que estàs deixant, no? Vull dir que al final no és tan fàcil, perquè per intentar viure sense plàstics estàs contaminant d'una altra manera. I sí que caldria veure què es podria fer, no? Que cadascú fem la reflexió de què podríem fer individualment. Majors. Voldria dar les gràcies a Anna perquè és la primera que m'ho ha invocat jo palpes de Sant Rafel a fer coses, perquè si ella no hagués aparegut allí seguiríem estant dins Sant Rafel i sense haver sortit més. I ara hem conegut d'en Nés també, o sigui que és una cadena que no hem de dir el que fèiem els majors, és el que mos ajudeu a fer i el que mos deis el que hem de fer i com ho hem de fer i poder seguir totes aquestes coses. Jo palpar jo, però penso que si no fos així no sortiríem. En aquesta edat ja no sortiríem de casa. Moltes gràcies a totes i que puguem ajuntar-nos moltes voltes. Carme, vols afegir alguna cosa? Pues sí, tu has dit que és una pena que no es puguen fer les coses d'una altra manera, però penso que això ve des de dalt i ja seria hora de que s'implicassin de veritat i fessin les coses en condicions, perquè si anem al supermercat, com tu acabes de dir, no és fàcil trobar productes a granel, com quan jo era petita. Compràvem llenties, compràvem fideus, compràvem tot, amb unes paperines de paper, i no passava res, i era tot tan fàcil. La llet, si l'anàvem a comprar, en la mateixa botella es feia neta, es tornava a utilitzar. Els lixius, les botelles de lixius, les botelles de vi, me l'enduien de casa, me la tornaven a omplir, una gaseosa la tornàvem, si no en volíem més, mos pagaven el casco. És una pena avui en dia perquè pràcticament no pots anar al supermercat a comprar res que no estigui envasat en plàstic. O sigui, que és de dalt, a veure si mos escolten, i no m'estic referint a Déu, sinó als presidents i gent de la política, que facin les coses bé, per favor, i que comprenguin que no podem evitar-ho a vegades, gastar plàstics, perquè com molt bé t'ho has dit, si no feim mal d'una manera, en feim de l'altra. Podem anar a altres pobles a comprar diferents coses que estiguen a granel, però estan fent mal en el medi ambient cremant gasolina. O sigui, no sé, pens que és moment d'implicar-se tothom. Jo hi estic totalment implicada i des del primer dia que hi ha hagut els contenedors de reciclatge, jo els hi he utilitzat, sempre.
i ho recomana a tothom, per favor, que no és tan difícil. Veure, tenim molt poder com a consumidors, el que passa és que és cert que ens han d'ajudar a sí. no dedicar tant de temps, no? A buscar quins són els productes sense plàstic. Anna, vols afegir alguna coseta? Jo és que crec que ells són l'exemple, no? I de la part intergeneracional també s'ha vist ara. Els majors tenen molt que portar i tenen una, han viscut, no? una vida i en aquest sentit molt, no? de poder viure sense plàstics. És molt difícil tornar a això i sí que es veu a nivell personal, sí que m'ha tocat, m'ha afectat. Jo a més som de la mà, de Roca, i ara vaig amb mil ulls sempre, no? I a la meva filla sí que li he creat una consciència. I és que si no fos a través dels plàstics zero, del programa i d'aquesta part, jo crec que tan interioritzat com ho tinc ara, sé que tan conscient com són aquests boixos també, no? A dia d'avui, que ets molt conscient d'on acaba, no? I de com es fragmenten, i dels anys, i de, clar, és increïble. I es poder saber això, ser partíceps d'això, poder compartir-ho amb aquesta gent meravellosa, que sé que ells estan fent molt per a més transmetre-ho a altres, perquè la família els tenen a raia, vull dir, els tenen a tots a raia a partir d'ara, i aquesta part és una part molt polida, no? Vull dir, de que hi ha molta consciència i de que són programes, jo crec que la facilitat del programa fa molt, perquè és veritat que sigui fàcil de fer, entra més, cala més, és més conscient, no t'acosta, i es facilita aquesta ciència, no? I jo crec que és bàsic, és bàsic per poder-ho seguir. Perquè si no, ells són els primers que en aquestes altures, si a algú no els agrada, pues no torna ni punt. Vull dir, no? Vull dir, la gent major avui en dia estan en un moment de poder ja elegir i dir, i, no? I està clar, i els tenc a tots molt implicats. Vull dir, algú té el programa, algú té el projecte que enganxa, no? que enganxa. Doncs bé, per acabar, donar-los les gràcies, i hem fet uns diplomes de reconeixement que li voldríem donar a Anna Carme per tota la feina que ha fet tot aquest temps. Ana María y Ana María Juan, voldria que vingués també per aquí. I per Anna també n'hi ha un, que no seria possible sense ella. I després, abans de passar, evidentment no ens podem estar sense fer-li també un regal a la Sílvia. Són molts anys fent feina amb ella i sense la seva implicació no seria possible. I per últim, abans de passar a pegar un mos, que ara tenim un break, a veure, tots els alumnes que esteu aquí, podreu passar per aquí, tenim canyetes, a veure, sou molts, però tenim canyetes d'acer inoxidable per a tots vosaltres, d'acord? Perquè us xucleu tot el que heu anat aprenent tot aquest temps, d'acord? Vinga, gràcies. Tenim a l'Helena de la Fundació Blue Life, tenim a la Cristina Mandatur, que segurament coneixereu de la ràdio del programa Nautilus, a la Imma d'Eivissa Preservation, i també tenim a l'Eli, que ve en nom de Salvem Sabadia, molt activa per aquí per la zona, que segur que tothom la coneix. Tenim aquesta taula per mostrar una miqueta les diferents maneres que es pot col·laborar i fer ciència ciutadana. Com dèiem, la idea és que tothom pugui participar, tots els actors, totes les persones, i volem mostrar una miqueta això per veure si animem a altres que connectin amb les vostres experiències. Així que anem a parlar d'aquestes experiències. Com que sou entitats diferents, m'agradaria la primera pregunta dir-vos com heu vinculat i vinculeu la ciència ciutadana amb la feina que fa la vostra pròpia associació o organització. Bé, com has comentat, des de Salvem Sabadia de Portmany, una miqueta realment ha estat molt fàcil de vincular-ho amb Observadors del Mar, realment ha estat una ferramenta molt positiva, perquè un dels objectius és salvaguardar aquesta badia mediambientalment per al futur, ja sigui transmetre-ho a tot el que són estudiants i gent i ciutadania en general. Entonces realment ens ha ajudat molt en aquesta divulgació, no? És un dels objectius principals, salvaguardar d'amenaces, i bé, ho hem vinculat de diferents formes amb alguns dels projectes que portem, ja sigui a través de custòdia amb instituts, que ha estat un dels projectes que s'ha començat enguany amb la Marta també, i on ells realment feien uns transectes i apadrinaven una platja, i el que s'ha fet és observar biodiversitat sobretot. Biodiversitat o des de diferents, doncs, des de tots els projectes que tenia Observadors del Mar, identificar
no? Ecosistemes danyats, amenaces, no només des dels plàstics, sinó des de tot el que podem trobar-nos en aquesta badia. Després, d'altra banda, també va començar amb el projecte de voluntaris que tenim també durant l'època d'estiu, i realment va ser molt interessant trobar-nos amb diferents espècies protegides i poder catalogar i observar, treure aquelles fotografies era una forma molt fàcil d'arribar a través d'adolescents a fer ciència, no? Realment això ens ha ajudat molt. Amb implicant-los en accions, sí? Un dels projectes de voluntariat realment fem una educació, una consciència, i ells són conscients i poden accionar, poden informar sobre la Posidònia, poden a més aprendre sobre el medi fent snorkel i diferents activitats que els hi proposem, i a la vegada fent fotografia ens atracàvem a la ciència identificant i fent aquesta observació. Realment han estat molt útils per a les nostres campanyes. Vale? I bueno, suposo que hi haurà més preguntes, així que potser... Perfecte, sí, anem així. Fem una ronda ràpida. Gràcies. Gracias por habernos invitado también a Ibiza Preservation en nuestra entidad. Realmente no llevamos a cabo de forma directa proyectos de ciencia ciudadana, más allá de las actividades que podemos llegar a hacer dentro de Plastic Free Ibiza y Formentera. Cuando hacemos una limpieza de playas, por ejemplo, intentamos hacer después una auditoría de los restos que encontramos para participar en un proyecto de ciencia ciudadana que hay a nivel estatal para averiguar, ¿no?, de dónde vienen mayoritariamente los residuos que nos podemos encontrar en las playas. Lo que sí que hacemos es aprovechar el impulso tanto de Ibiza Preservation como de sus proyectos para amplificar el trabajo que se hace en materia de ciencia ciudadana tanto en Ibiza como en Formentera, ¿no? Por ejemplo, lo hemos hecho en las distintas ediciones del Foro Marino, ¿verdad? Que tuvimos a Sandra en la última, ¿no?, la coordinadora de Observadores del Mar. Estuvo Laura Arroyo, oceanógrafa, en proyectos de investigación para la conservación de los ecosistemas marinos, Silvia Cerdán, que ya la hemos tenido aquí también con el Colegio Santísima Trinidad, el Yengob, Tony López, etcétera. Tuvimos de esta forma, dentro del foro, que es un espacio que llega a mucha gente y que también tiene una proyección nacional e internacional, pues una forma de impulsar una visión global, una visión más regional y una visión más local de cómo la ciencia ciudadana, ¿no?, puede contribuir en este caso a la mejora del estado del mar. Y aparte también hemos puesto en marcha, hace poquito hemos tenido la segunda edición del Foro Futuro, en el que también hemos dado voz, por ejemplo, a alguna de mis compañeras hoy en esta mesa y a otros proyectos, por ejemplo, también el que estamos haciendo de kilómetros de plástico con iris, en el que niños y niñas de todo Baleares están recorriendo las playas y el territorio, no solo para limpiar plástico, sino también pues para evaluar cuál es el estado de nuestro territorio, y básicamente lo enfocamos desde esa perspectiva: amplificación de proyectos, difusión de buenas prácticas y puesta en valor de lo que ya se está haciendo. Genial. Inma. Hola, Ido Bello, a part de ser observadora del mar, crec que el meu treball fonamental és com a periodista fer un poc, el feedback que abans parlava en Raül, de que els observadors, de que la gent que participa, que fa ciència ciutadana, té que conèixer on van les seves observacions. El meu treball com a periodista és fer això, no? Veus en aquestes investigacions perquè els ciutadans coneguin el que s'està fent. I realment jo crec que els mitjans de comunicació ara mateix no ho estan fent prou bé. Val? El meu repte, des de que porto el Nautilus, a més, és trobar, no trobarem una fórmula màgica, però sí buscar la millor manera d'aquests projectes divulgar-los millor, no? Realment és cert que crec que ens queda molt per fer i és on tenim que anar, i aquesta és la meva funció realment dins tot aquest sistema i d'aquest engranatge que estàu parlant avui. Des de Fundació Blue Life i des de hace más tiempo des de Ibiza Sostenible, uno de nuestros objetivos siempre es la educación ambiental y sensibilizar a la población en todos los niveles, y creemos que eso es la base de que la ciudadanía y todas las personas se quieran implicar y formar parte de esa ciencia ciudadana, porque muchos de nosotros, antes de saber el concepto de ciencia ciudadana, ya éramos, ya participábamos, ya poníamos nuestro granito de arena, pero la gente tiene que saber que
la manera en la que está colaborando tiene un nombre. Entonces nosotros una de las cosas que hacemos es hacer muchísima educación ambiental, aparte de proyectos de conservación y recuperación de ecosistemas marinos, pero sobre todo darle ese valor y tener siempre un impacto positivo en la sociedad y que la sociedad también se sienta motor de ese cambio. Tenemos muchísimos retos, cambio climático, pérdida de biodiversidad, y la gente se tiene que implicar, y la manera de implicarse es conocimiento. Al final solo protegemos lo que conocemos y tenemos que conocerlo primero. Entonces eso es uno de nuestros puntos base, y en eso estamos y en eso seguiremos. Gracias. Marta. ¿Qué tal? Pues nada, yo vengo a hablar sobre todo por el tema de la Semana del Mar, que es la parte como que en la que más hacemos hincapié, ¿no? El tema de observadores del mar, porque estamos observando el mar todos los días cuando vienen los niños, que vienen al final, cada invierno vienen 200 y pico niños, que son 200 y pico pares de ojos, que se los hago contar en clase, es como cuando vienen, ¿quién ve más, dos ojos o todos los pares de ojos que somos? Entonces, pues al final observan un montón de cosas y bueno, es un momento súper bueno para explicarles pues que la ciencia es la mejor aliada, ¿no? Para la conservación del mar, para gestionar, para preservar los océanos y sobre todo pues fomentar que se hable del mar, la divulgación, ¿no? Y bueno, con los colegios y con los niños. Yo voy siempre con la carpeta de los proyectos, como que a la mínima pues se puede conectar, ¿no? En cualquier momento que estés en el mar, o sea, es muy importante los que estemos en el mar, ¿no? Pues tener muy, muy presentes estos proyectos, que tampoco son cuatro cosas así las más puntuales en cada zona, ¿no? Y es simplemente pues hacer hincapié y que las observen y que las suban a la, ¿no? A las observen y que vean que es útil, ¿no? Para la ciencia. Y bueno, como al final pues cada año vienen 10 colegios a la Semana del Mar, el náutico, bueno, también vienen los del Día de la Mar, al final vienen ¿cuántos colegios? Muchísimos, ¿no? Quique, este año han sido 35 colegios que se han sumado al proyecto y son muchísimos niños, son muchísimos ojos. Y claro, este año hemos introducido con los profesores el que se comprometan a ser observadores. Entonces hemos hecho con cada colegio un perfil de observadores del mar, como para que ellos tengan ya su cuenta creada con el perfil de la cuenta. Hemos puesto la mascota de este año, la mascota con la que han ganado la Semana del Mar, pues la tortu, la ecotortu o el pez no sé qué, ¿no? Entonces como que ya cada colegio tiene un perfil, y ya siempre que salgan con el cole a hacer excursiones a Formentera o que vayan al mar o que pues ya tienen esa costumbre creada. Y bueno, y ahí también la labor de tener que estar ahí detrás y preguntarles si habéis subido la observación que vimos el otro día y cómo va, y mandarles también pues eso, todo el material educativo. Ahora que he visto que hay un proyecto nuevo, que es el de tortugas. El de pesca fantasma. Tortugas y pesca fantasma, ¿no? Tortugas será en breve. Vale, ahora es pesca fantasma. Pesca fantasma. Bueno, que pues es redes que podemos encontrar a la deriva. Entonces, hacer una fotografía de dónde está esa red, que son redes que después se enganchan también en tortugas o en otros animales. Este es el nuevo proyecto. Sí, encontramos una tortuga, de hecho, este año fue la Semana del Mar, sí. No había tortugas en observadores del mar, sino, bueno, lo hubiéramos subido igual. Claro, pues ahora enseguida estaremos con las tortugas. Pues bueno, un poquito ya hablando de cosas concretas, ¿no? O sea, cada una, creo que estáis en proyectos diferentes. En el caso de las entidades que hay una acción activa, como hablábamos ahora, por ejemplo, Blue Life, estáis muy enfocados en corales, ¿no? ¿Cómo es esta experiencia? ¿Estáis viendo estáis viendo cambios? ¿Cada vez hay más observaciones de corales? Sí, una de las primeras cosas, nosotros conocimos observadores del mar porque buscábamos información de cómo estaba la situación de los corales y de la posidonia aquí en Ibiza. Entonces, luego ya quisimos ser nosotros colaboradores, pero la manera en la que empezamos fue buscando información
válida y que había sido corroborada por científicos, porque para cualquier proyecto necesitas que la información que utilizas sea pues científicamente correcta, esté contrastada, etcétera. Y lo que hemos empezado a ver desde el año pasado que comenzamos el proyecto de coral es que nos enfocamos bastante en las gorgonias, tanto en la roja como en la blanca, fue que en muchas ocasiones están impactadas por redes fantasma, que se pierden, etcétera, y también a causa del cambio climático, el aumento de las temperaturas de los océanos, también es uno de los impactos negativos más importantes que tienen, porque al final las gorgonias son unos animales, son muy sensibles, necesitan unas condiciones muy determinadas. Entonces, claro, cualquier cambio ya les supone un estrés, ya va a ser un impacto negativo que les haga pues no reproducirse de la misma manera y que sus condiciones al final tengan que dedicar sus esfuerzos a sobrevivir en vez de a reproducirse, etcétera. Entonces, la verdad que sí que se está viendo que el cambio climático es uno de los impactos más importantes, pero no solo ese a nivel global, pero tenemos impactos locales, como es el caso de las redes y como es el caso pues de también fondeos, etcétera. Vosotros estáis súper enfocados en solo un proyecto, como veis, o sea, hay diferentes maneras, hay observaciones un poco de todo, ¿no? ¿Cuál es vuestra experiencia? Experiencias concretas, te puedo comentar algunas. Pero sí, sobre todo ha sido eso, hacer ese puente de realmente con el ciudadano directo, poder decirle, tienes esos ojos, vamos a utilizarlos y transmíteselo a la ciencia, ¿no? Y darles esa herramienta, ese puente. Y en cuanto a cuando hacíamos las exploraciones de biodiversidad, pues ha sido muy bonito porque les dabas una misión, ¿no? Les dabas un, pues mira, tenemos la cladócora y vamos a ver dónde la encontramos en esta bahía. Y todos se te quedan, pero aquí va a haber coral, ¿cómo va a ser eso? Pero si esto está... Y como ahí la búsqueda del tesoro, exacto, ¿no? Exacto, y ahí le dabas ese valor. Entonces, ese es uno de los objetivos de nuestra asociación, o sea, revalorizar entre la gente que realmente crean que esto todavía está muy bien y lo podemos seguir mejorando, ¿no? Entonces, gracias a los oradores, pues podíamos dar ese empujón. Y bueno, pues se encontraban, y no era solo la búsqueda del tesoro, sino que era, wow, está vivo, y ya podías entrar en detalles más científicos, ¿no? Y lo mismo pasaba un poco con temas de Posidonia. Y después tuvimos la gran suerte, ya no sé si me estoy adelantando, pero conectamos con el proyecto de aves marinas porque se nos entregó un virot petit y entonces pues no tuvimos esa suerte de achacar con todo el protocolo que comentaban antes del tema de la recuperación de especies marinas, de cómo se encarga, de quién lo lleva y ser partícipes y poder trasladarlo y que ya no son solo personas testigo en ese momento, sino que a la vez ellos se ven con la información suficiente para poder transmitírselo a los demás. Claro, un poco ahí. Esa cadena, ¿no? Esa oleada. Transmisión, exacto. Y Marta, vosotros con la Semana del Mar que comentabas, también abarcáis varios proyectos y además desde hace mucho tiempo, ¿no? ¿Desde cuándo estáis vinculados así con observadores y con la ciencia ciudadana? Bueno, ya van años que estamos haciendo cositas de ciencia en el proyecto y, claro, lo bonito de este proyecto es que como es cíclico, como cada año es la misma fecha, el mismo recorrido, pues como que puedes tomar un dato, puedes tomar datos de rigor de un año a otro. Por ejemplo, vamos cada semana vamos a Calabasa, ¿no? Y el año pasado, por ejemplo, en marzo, abril, ya encontramos un montón de semillas de Posidonia, de frutos, flores, y ahí hicimos un montón de fotos, los chavales ya todos se fueron sabiendo lo que eran los frutos de Posidonia. Y este año volvíamos y no veníamos ni una, y cada día nos poníamos a buscar todos y no encontrábamos, y pues eso ya es un dato, ¿no? De cómo se reproducen, sí, las praderas. Y pues eso, el hincapié de que aún no tenemos claro cómo se reproducen las praderas de Posidonia, decimodocea, las praderas marinas, y pues eso, tomar esta información. Y también hace poco encontramos no solo la Posidonia, ¿no? La bahía, hay muchísima cimodocea, que es la prima de la Posidonia, la prima fea, que los chavales supongo que... Bueno, muchos chavales ya la conocen así. Y bueno, y encontramos el otro día pues una flor, ¿no? De cimodocea, pues eso, es menos vistoso que la Posidonia, pero bueno, como que también estamos intentando promover desde Salvemos Abadía, desde la Semana del Mar, pues ampliar nuestras miras hacia la biodiversidad, que no solo es Posidonia, ¿no? Que por supuesto es una planta diosa del Mediterráneo, pero bueno, hay que tenemos que conocer más la biodiversidad, ¿no? Y bueno,
También digo a los niños que es la palabra más importante del mundo, ¿no? Porque si conocen respetar la biodiversidad, pues se respeta a todo, ¿no? Y bueno, y eso, sí, okay. También hemos encontrado pues medusas, bloom de medusas, las medusas de la vela de este año, que llegó un bloom hace poco, llegó este año el bloom este de las medusas chiquititas que tenían como una vela, no, velera, no son medusas, son organismos de varios animales juntos. Claro, y esto pues también alucinaron y también subieron la observación. Este año ha habido observaciones, no ha habido de frutos de Posidonia, pero ha habido observaciones de... En medusas. De las medusas, por ejemplo. Es interesante porque habláis mucho de, y hemos hablado mucho también en la mesa anterior, de la comunidad educativa, pero en línea de la comunicación, ¿no?, con Cristina, que por eso está aquí. ¿Crees, Cristina, que has de ellas que no os divulga suficientment la ciència? No es divulga bé, sobretot. No es divulga bé. Sí. Necessitem bé. Més programes, necessitem... Jo crec que no. Convivim amb la ciència. Crec que no fan falta més programes, o sigui, més programes com el meu, no és que estigui fent lluitar només pel meu i que és únic. No fa falta donar més informació, sinó donar-la millor. El que fa malament els mitjans, i bé, crec que jo puc criticar jo mateix els mitjans, és no connectar les notícies, donar veu al terraplanisme, o sigui, no pots donar la mateixa informació de lo que et diu la ciència de lo que et diu l'anticiència, vull dir, no té sentit. No tenim que entendre les opinions, confondre-les com si fossin fets, no és el mateix, i crec que amb aquests tres punts és on està fallant ara mateix el periodisme i no està fent la funció que tindria que fer, sobretot ara mateix que lo bàsic, ara mateix no hi ha altre tema més bàsic que no sigui la crisi mediambiental i de fet el que estan parlant aquí al final ve en això, és una crisi mediambiental, tindria que ser el principal tema a tots els mitjans, per donar-lo bé. El que no pot ser és que un mitjà doni que es creen unes reserves marines amb una pàgina i després doni dues pàgines a la pesca submarina que vol seguir pescant i no entén per què es creen unes reserves. És un gran exemple que han tingut aquí a Eivissa, no? I crec que els mitjans ens tenim que implicar d'una altra manera, o sigui, fer-ho millor. No fa falta donar-ne més. A tots els programes, vull dir, quan parlen del meu programa, és el programa de Ciència i Medi Ambient de IB3 Ràdio, però els altres programes també parlen de ciència i sortiu altres, surt Túrcia, surten tots també els altres. Ho fan d'una altra manera, perquè és un altre format, però també surten. El problema és com es dona. És com es dona, no pots treure això, no pots treure un biòleg de Traxatec que s'encarrega de fer seguiment de les reserves marines i el dia següent donar-li el mateix espai a un pescador submarí que vol seguir pescant. La difusió i la divulgació, no? També, Imma, a nivell des de totes les entitats i des de totes les maneres. Claro, sí, en ese sentido totalmente de acuerdo con Cristina. En Eivissa Preservation y yo particularmente, y más ahora no, que también vengo del mundo de la comunicación y antes de eso he estado como coordinadora del Observatorio de Sostenibilidad, para mí es básico tener datos. En ese sentido creo que la ciencia ciudadana hace mucho porque aporta una pluralidad y una democratización de lo que es la ciencia que trasciende del ámbito académico por muchos motivos. El primero de ellos es porque he estado mirando algunos datos antes de venir aquí, como no tengo mucho que decir desde lo que hacemos a nivel de ciencia ciudadana, así que no, he querido mirar un poco qué importancia tiene la que hacemos, ¿no?, divulgar la ciencia ciudadana. Y he estado mirando datos y he visto que de media en España las personas, su último contacto con el estudio de la ciencia de media es a los 16 años. ¿Cuántos años tenéis vosotros, los chicos y chicas que estáis hoy aquí? 14. Les quedan pues, dos. Muchos de vosotros tendréis este año algo de ciencia y en dos cursos más. Y después, si te he visto, no me acuerdo, o sea, que lo que hayáis aprendido hasta ahora, pues mira qué bien, a lo mejor se os olvida, a lo mejor no, y después, pues quién sabe. Sin embargo, proyectos de este tipo, ¿no?, como los que hoy nos habéis presentado, y en general la ciencia ciudadana, lo que hace, y lo hemos visto también con las personas mayores que han venido, que han estado en la otra mesa, es democratizar este conocimiento, que al final lo que hace es que tengamos ideas fundamentadas, y enlazo con lo que decía la compañera Cristina sobre el terraplanismo. Desde Eivissa Preservation, desde el Observatorio de Sostenibilidad, etcétera, queremos generar conocimiento empírico
para que las decisiones políticas que nos van a afectar a todos y a todas en el contexto de la crisis climática que estamos viviendo y del antropoceno, que ya se está denominando, se basen en la realidad y no en ideas estúpidas. Y voy a hacer aquí una pregunta también a las chicas y chicos jóvenes que nos acompañan. Sé que habéis estado trabajando sobre todo con, ¿no?, nos han explicado calidad de las aguas, microplásticos, etcétera. Yo os quiero preguntar, antes de tener este conocimiento, esta práctica sobre la contaminación plástica, ¿teníais tan claro, como lo tenéis ahora, que realmente existe un problema de contaminación plástica que tenemos que luchar? O sea, ¿lo tenéis igual de claro ahora o ha mejorado vuestro conocimiento a partir de que habéis participado en estas actividades? Claro, si ahora alguien viene y os intenta vender la moto de eso que dicen del plástico, no es para tanto, vosotros tendréis argumentos, ¿no?, para decir, bueno, perdona. O sea, yo he estado viendo esto, he recopilado datos. Es mucho más difícil que alguien ahora venga y les venda esa moto terraplanista a estos chavales y chavalas si han tenido este acceso, que además es mucho más democrático que puede ser, ¿no?, pues una carrera específica, que jolín, que gracias también, claro, por supuesto, y hace mucha falta. Así que, bueno, eso es un poco también lo que quería poner en valor hoy, ya que no tengo mucho más que decir. Però aprofito també per llançar ja la última, a part de enllaces tu, Marta, i segueixes. I bueno, en línia amb tot això, no?, veure si la ciència és interès creixent o tot el contrari. Es que es súper necesaria la cultura científica en la sociedad. Es básica, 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 básica. Y bueno, yo estaba muy contenta porque los institutos estaban haciendo la asignatura de cultura científica y ahora la han quitado, por lo visto. Y bueno, el conocimiento de la biología nuestra, desde la biología hasta la ecología, no tenemos mucho. O sea, tú a cualquier persona le preguntas qué es la mitocondria, por ejemplo, y nadie te lo sabe decir, tío. Y es una cosa básica. Es nuestro motor, nuestro motor de nuestro cuerpo, y es una energía. Yo qué sé, que hay cosas así que nuestra cultura científica como ciudadanos es muy, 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 muy baja. Entonces, ¿a dónde vamos así? Si pues el tema, pues los temas que están, la crisis, la pandemia, un montón de cosas, pues un montón de opiniones, que el tema es eso, que antes pues no llegaba tanta información que no era de rigor, ahora pues con las redes sociales, con un montón de cosas, te llegan un montón de bulos y de información que es más fácil de asimilar para los que no se acuerdan de nada de la biología, pero es que se ha estudiado en el colegio, todos tenemos que tener esa base clara y si se nos olvida, porque a todos se nos olvidan las cosas de primaria y de secundaria, pues hagamos ciencia ciudadana. Ciencia ciudadana, claro, que la ciencia ciudadana, aparte de por las especies que estamos trayendo al día a día, es traer la ciencia al día a día, ¿no? Lo que también yo veo que tiene superpoder es esta herramienta, que por eso es que hay que luchar contra la cultura científica y con que tengamos rigor, que pensemos, que investiguemos y que no es tan difícil y que es bueno, que sí, queda, es básico, importante. Bé, jo l'únic que dic, que el que diu una Marta, la desinformació és tan grossa com la informació i és molt més senzilla. Això és el problema, per això deia que realment el problema no és que falti informació. N'hi ha molta, el que passa és que també hi ha molta desinformació, molt de terraplanisme, que és la paraula que hem utilitzat, i això és el problema. I efectivament, si tens una base científica és més difícil que et venin motos, no? Exacte. Doncs queda clar que necessitem vincular-nos amb la ciència, que la ciència ciutadana és una manera de fer aquesta vinculació de manera més o menys fàcil, no? Com hem comentat, que són protocols fàcils, que a més està obert a tothom. Esperem que altres s'inspirin amb les vostres experiències i tanquem aquí les jornades del matí. Us convoquem a les 4 de la tarda, on la Balma ens explicarà sobre invertebrats marins i també tindrem ponències sobre opistobranquis i sobre com ha canviat la mà durant aquests 30 anys. Moltes gràcies.